I com sempre, per acabar el programa, és moment de canviar de registre i de parlar de coses més esteses i que ens portin una mica d'humor. I ho fem, com sempre, amb l'Oriol Esteve. Oriol, què tal? Benvingut. Què tal, Sergi? Com estem? Molt bé, i tu? Doncs bé, avui content perquè és el meu aniversari. Avui és el teu aniversari? Avui mateix, 18 de novembre, home, és el meu aniversari. Home, felicitats, Oriol, moltes felicitats. I tot i així vens a treballar. Home, clar. O sigui, el dia del teu aniversari, ets un professional. Bueno, no tinc amics, i aleshores és el que he de fer. Perquè si no, anava a dir, ets un professional absolut, eh? Sí, però bé. No. Molt bé, ja sabem molt bé. Que no. És el teu aniversari. És el meu aniversari. Et puc preguntar quants en fas o no? Sí, en faig 30. Ah, doncs et conserves. La gent és el que diu, quan em veu pel carrer i sap que tinc 30 anys, em diu només. I dic, sí, efectivament, només 30 anys. Doncs felicitats a l'Oriol Esteve, de part de BTV. Ja estic bastant malament, bastant cascat, com podeu veure, però és que, a més, a mi el que em fa mal, sobretot, és que estic molt malament de forma física, com vas poder veure. Sí, ho vam poder veure fa un parell o tres setmanes. Aquest kickboxing que vas anar a practicar, fixa't, eh? Exacte, és bastant lamentable. Et van portar molt al límit i et va costar, eh? El Manu em va cuidar molt bé, eh? El Manu, que és el d'aquí de Nexfit, em va cuidar molt bé, però jo realment és lamentable el meu estat físic. Mira. I em fa molt de mal perquè hi ha iaios, gent més gran que jo, encara que no ho sembli, gent més gran que jo, que està molt millor que jo, i això em fa bastant de mal. Per això t'he preparat un top 3, que sé que t'agraden. Perfecte. Top 3 avis que estan millor que jo. Top 3 d'avis que estan millor que l'Oriol Esteve, amb 30 anys. Que estan, com aquest home que està aquí penjat. Mira. Iaios en forma. Iaios en forma, m'encanta. Vinga, perfecte. Va, doncs què? Per on hem de començar? Doncs començarem per un iaio que està agronxant-se uns columpius, que és com diem els gronxadors, la gent d'Estrà Ràdio, i mira l'èmfasi... O sigui, és que és impossible. El que fa és impossible. Això no, que s'està agronxant, però mira com acaba de gronxar-se aquest home. Té un estil... Potser a la seva infantesa no tenia gronxadors. Doncs ho ha practicat molt bé. Oh! Això home, és perfecte. Increïble, eh? Això és impossible. Jo no, o sigui, no ho faria mai, estaria mort. No, és que tu el segon gronxament ja et caus d'alguna manera. Alguna cosa passaria, sí. Doncs aquest és el primer avi, bueno, el tercer, en aquest cas, d'aquest top 3. El segon és un que recuperem, que és un avi que jugava a bàsquet i va fer Recordem aquesta meravella, eh? Fixa't com enganya tots els jovenets. I tots els joves no s'ho esperaven, però és que els avis tenen molta... Bueno, más vale ser... No, com era això? Sí, exactament. Exacte, más vale pájaro en mano. Sí, senyor, doncs aquest avi, tots els joves sense samarreta, i aquest avi fa així... Cap problema. I cap a dintre. Els avis et poden donar una lliçó de vida, sobretot que anem de joves i ja subestimem els avis, i realment et pots trobar un avi com aquest, o un avi com el que es troba aquest boxejador jove. Primera posició. És la primera posició, perquè aquest no dona un duro per aquest iaio. Ningú dona un duro. I ara veurem... Aquí, un combat de boxa, sona la campaneta... És un partit amistós, un combat amistós, en principi, però... Ostres, aquest avi té pinta de dominar el terreny. Sap de què va, aquest home ja participa... Oh, mira, molt bé. Mira quines pantofades, com el tomba! No, aquest home té una... A veure si serà un famós, aquest, eh? És un boxejador brutal. De tota la vida. Mira, l'ha deixat cau l'altre, eh? Jo em retiro, eh? L'ha tombat el segon cop, pràcticament. És brutal, l'ha subestimat, perquè va amb aquest jersei, va amb la pinta de iaio random, iaio normal, però realment et pot fotre una tunda. Iaios, per tant, que estan en millor forma que l'Oriol Esteve, avui, que és el seu aniversari. També vull dir que no tots els iaios estan tan bé, perquè hi ha uns iaios que estaven practicant futbol americà al jardí de casa i els hi passa una cosa. Sentim-ho. Què els hi passa? Són dos fills. Què ha sigut, això? Meravellosos. O sigui, primer amb el pet, el petardasso d'entrada, i aquest home que s'estampa contra el cotxe, l'home s'aixeca feliç perquè no ha abonyegat el cotxe. No, clar, és que és espectacular. Primer se sent un petardet, diria. Petardet, no vull dir res, però... És l'estrebada final. Molt bé. Aquests no estan millor que tu, Oriol. No estan millor. Però l'home se sent afortunat perquè no ha abonyegat el cotxe. Clar. Però realment és una cosa molt, o sigui, molt mínima per sentir-se afortunat. S'ha fotut una hòstia. El que sí que es pot sentir afortunat és aquest skater, que... A veure. Mirem com... Està a punt de fotre's la... Molt bé. Fins aquí molt bé. Molt bé. Ja veurem. Ostres! Ei! Oh! Mira! Home! Com es queda? Vols dir que això no està fet expressament? Això és brutal. Sembla... És el puto amo que diria el Guardiola, eh? Sí, exacte. Mira! Podria haver-se fet molt de mal. Molt bé. Estava aquí l'skate... Quina tècnica més depurada, això. El seu fidel amic. En uns roller games guanya alguna medalla, segur, eh? Home, sí. Sí, espectacular. Doncs, bueno, però no ens desviem, perquè estava dient que jo estava fent... Parlem de tu, sisplau. Un cromo, realment. Concretament, aquest cromo.
que no sé si has vist, no. És un cromo molt famós. Home, Abadía. Abadía, Atlético de Madrid. Jo no el coneixia. Aquest... Tato Abadía. Tato Abadía. Em xiulen aquí, em xiulen aquí. El Jordi em xiva aquí. Ah, sí? Tato Abadía. Jo sé que hi ha gent que el coneixerà, jo no tinc ni idea de qui és, però aquest tio tenia 28 anys amb aquesta foto. 28 anys? 28 anys. Uri, estàs molt bé. Estic millor. Estàs molt bé. Uri. Clarament millor que aquest home. Tato Abadía. Tato Abadía. Però bueno, jo igualment no em vull relaxar, vull fer... he començat a fer esport ja, com veieu, en aquest sí? Crossfit, crossfit, kickboxing, sí, sí, sí. Coses estàs, estranyes. Estàs en forma pràcticament ja. He començat. Has començat. I vull començar a prendre'm en sèrio, per això he començat a buscar articles a Wallapop, sí? Vuestro fiel amigo. Un article que és una bici estàtica, ja saps que la bici, l'altra bici no, però la bici sí? Estàtica, que a priori, doncs bueno, una bici estàtica normal. La bici normal, estàtica per practicar a casa, no? Exacte, molt bé. Però veiem la descripció. Fue diu? Un regalo de mi exmujer y me produce alergia y convulsiones todo lo que es de ella. Ojo! Però no et deixis enganyar per aquesta campanya de màrqueting d'odi, sí, sí. Perquè realment aquí està lo important, és solo se ha utilizado una vez. O sigui, a veure... La teva exdona et regala una bici estàtica. L'utilitzes un cop i dius, mira, hasta aquí, et deixa. Potser per això és exdona, no? Exacte. Clar. Normal, perquè ets un vago, potser. Molt bé. Però hi ha coses molt maques. Per tant, aquesta ja la tens a la teva agenda, aquesta bicicleta. Sí, però aquesta no la faré servir. També he mirat bicicletes normals, per intentar aprendre. I hi ha una, per exemple, que és la mountain bike. Una mountain bike, clar que sí. Una mountain bike, sí senyor. És també un article que, bueno, si la voleu, 80 euros, no està mal, eh? Vull dir que... Per no usar... Vender, Uger, si no la tiro... Uger, que es urge, pero... Ah, urge vender, si no la tiro. Precio negociable. Precio negociable. Precio negociable. Negociable. Sí, senyor. Pues perfecte. Si voleu, ja sabeu. 80 euros, mountain bike. Però també hi ha altres coses, altres articles dedicades al món de l'esport, bueno, o relacionades amb el món de l'esport, sí? Com una samarreta per amants dels oceans. Camiseta de l'Atlántico de Madrid. Camiseta de l'Atlántico de Madrid. Un equip... L'Atlántico de Madrid, Que no sé quina divisió estarà, però... Que el canvia per 10 euros o per el FIFA 17 o algo que m'interesse. O sigui, aquest és un negociador. Perfecte. Realment, això del Wallapop és un pou sense fons, eh? És un món, és un oceà. Camiseta de l'Atlántico de Madrid, 10 euros, o te la canvia pel FIFA 17. Exacte. Està malament. I a mi això de l'Atlántico de Madrid m'ha fet picar la curiositat d'esports subaquàtics. I he pensat, vaig a mirar a veure si hi ha algú per practicar. Mira, un neopreno, perfecte. Traje de ibuprofeno. Traje de ibuprofeno, eh? I fusil. Traje de ibuprofeno. Bueno, fusil, clar, ibuprofeno. El de paracetamol, no sabem si va junt o al conjunt o no. Però és d'aquests que et fots a l'aigua amb això i se't passa el mal de cap. Està bé. També. Vull dir, potser no fa res, però... Està molt bé, t'has de dir el que fer, no? Què més has trobat? El que he trobat és que potser fer esport és molt cansat i he pensat, compra't una samarreta o una sudadera que sembli de la Fórmula 1. Molt bé, sí, i així sembla que t'agrada l'esport. Amb aquests quadradets i tal, molt bé. Que t'agrada l'esport, que tal. Si volem veure més la samarreta, perquè aquí es podria apreciar més, mira aquest home! Però a veure, esteu veient això? Per vendre una samarreta... S'ha posat una bossa de cartró perquè no l'identifiquin al Wallapop, però per servir de model, no? És bastant... Bueno, és molt, molt lamentable. O sigui, bueno, la sudadera està bé, realment. El que passa que, clar... O és una làmpara, ja no sé què és, ja no sé què és. Ja no està sé aquí és, Sleepy igual. Hollow, el caballero sin cabeza. Sí, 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 molt bé. Que realment, com sense cap, acaben a vegades alguns jugadors del joc que et porto avui, de l'esport que et porto avui. Ja acabem, per tant, ja acabem, Acabem amb l'esport, com sempre, que ens proposa l'Oriol. Ha sigut així una secció molt dinàmica, com pots veure. Sí. L'esport és el Jagger. El Jagger, que no és la beguda aquesta... No, anava a dir, ara no... prens una i t'oblides de tot. I què és això? És una espècie de rugby amb que es transforma en un combat medieval. Ah, però s'estan fotent bones hòsties exacte, aquí, exacte. El rugby és... Mira aquest home que passa per aquí corrent. Aquest home és el que porta la pilota, que és aquesta espècie de pedra. No sé si és una pilota, això. No sé. I l'ha d'intentar... L'han de clavar en el forat aquell, en el camp contrari. En el camp contrari. I tota la resta de l'equip el que fa és fotre's hòsties entre ells per intentar protegir el teu jugador o a dir que l'altre jugador travessi el camp. M'agraden molt aquests esports. No entenc per què no es posen tant de moda com haurien. Exacte, no? És perfecte. No hi ha lligues d'això, no hi ha competició entre transmeses per la televisió. Clar, és que li fotem més èpica al futbol i aquí és Braveheart. Sí, clar, això, exacte. Vull molt dir bé, que hauríem de veure aquests esports. Mira, aquí una noia amb barba, això també ho té. Molt bé. Com vas dir que es deia? Jagger. Jagger. S'escriu Jugger, amb dues G's. Però... Doncs amb el Jagger, amb imatges del Jagger, acabarem avui. Moltes gràcies, Oriol Esteve. No, moltes felicitats moltes de nou gràcies. El dia del teu natalici. Ens veiem la setmana vinent i nosaltres deixem la secció amb una mica de Jagger. Exacte.